Aquest és el meu palau. T'agrada, estimada? Això un palau? Va, és igual, tant se val. Ara l'únic que vull és seure. No seguis encara. He de fer les presentacions. Valdi, crida la Valer. Ja veuràs quins criats tinc més espavilats. Que no l'entenc és perquè m'has fet venir a peu. Estic rebentada. Val més que ho estiguis tu que no el cavall. El cavall demà ha de morir. Ets cruel amb mi, però amb aquestes me les pagaràs. Saludeu la vostra nova senyora. Helena, això és manera de saludar? Fora de la meva vista. Fora aquí! No cridis. El sopar a taula, de pressa. No cridis, que n'estic tipa de crits. És que aquests només entenen que crits. A més, estic a casa meva. I no ets tu la que m'ha de dir el que haig de fer. Què portes? Cordero glaseado, señor. Carbonitzat, ja us volia dir. No, Caterina, no t'ho menges que et podria fer mal. Però si té bona pinta. He dit que no t'ho mengis. Vosaltres, us penseu que el xai és digne per un sopar de noces? Va, aneu per les postres. De pressa! Mira, no cal que et posis així. Segur que l'hem fet boníssim. No saps el que et dius, estimada. Mira, a part que estava ennegrit, el xai per sopar és més aviat indigest. I em sembla molt que la resta del que puguin fer aquest parell encara més. O sigui que avui val més que dejunem. Demà ja serà un altre dia. Però per això... Bé, cap a la cuina tot això. La vostra senyora no té gana. Solo probarlo, señor, está delicioso. Que no em sents. A la cuina! Però jo sé que un respecte estupendo. Bé. T'entenc perfectament, estimada. I m'agrada que siguis així, que entenguis de seguida el que està mal fet. Claudi ha desobeït. I he dit algunes coses que a tu no t'han vingut de gust. Accepto molt bé el teu suggeriment. El castigaré. Helena! Porta'm l'espasa. Que porti l'espasa. I m'agrada molt que segueixis amb el teu caràcter, com si fossis a casa teva. Jo soc igual que tu. Ara veuràs el que faig en aquesta casa. Amb aquell que té la idea de desobeir. No fa tan fred. Vinga. Ara vinc. He hagut de tallar un tros d'orella. Ets un bèstia! Et demana perdó. L'Helena s'ha quedat plorant. Hauràs de treure tu la taula. Jo? Jo no trec la taula. Si et penses que sóc una de les teves criades... He dit que treguis la taula. Això sembla molt maco. D'això en dius treure la taula? No aprendràs mai a renunciar al teu caràcter, Si no fossis tan agressiu, això no hauria passat. Mira, deixem-ho estar i vés cap a la cambra. Jo no vull anar amb tu a la cambra. Què dius? Que per ventura no ets la meva esposa? Que vols tornar avui mateix a casa de ta mare i que tot Palma se'n rigui de tu? Vinga, a la cambra, ràpid!
Bé, em sembla que per fi ho aconseguirem. ¿Qué quiere que hagamos, señor? Netegeu una mica tot això. Tu, té, guarda l'estat. ¿Seguro? Sí, dona, sí. Ara necessitarem una altra arma que tinc amagada. ¡Hola! Lo que acaba de decirnos era una cochinada, ¿verdad? Vols que t'arrenqui l'orella de veritat? Vinga, a la feina!